Elèctrica Garriga, amb més de 100 anys al vostre servei en electricitat, electrònica, electrodomèstics, il·luminació. Àmplia sortit amb materials elèctrics per nova instal·lació, rehabilitació, servei de reparació i nova instal·lació. Novetats en il·luminació de molt baix consum i durabilitat amb tecnologia LED, lluminàries, bombetes i fluorescents substitutius. Estudiem el seu estalvi energètic i la millor opció en cada cas. Consulti'ns. Diversitat en aparells de calefacció domèstica, plaques solars, emissors tèrmics de baix consum, estufes de querosè d'alt rendiment calorífic amb distribució de líquid a domicili. Des de sempre, al carrer Sobre Roca número 5 de Manresa, Elèctrica Garriga. Experiència al vostre servei. Èxit de les visites a la Manresa desconeguda que aquest dijous visitaven la Fàbrica Nova, tant que els organitzadors de la Festa Major de Manresa van haver d'avançar mitja hora a l'inici i ampliar els grups per encabir-hi el mig miler de persones que volien veure les entranyes d'aquest complex fabril manresà. De 20 persones per tanda es va passar a 30. L'inici del recorregut era a l'Avinguda Bertran i Serra i ja des d'un primer moment es va veure que bona part dels visitants eren persones que compartien experiències amb l'entorn, sobretot gent que hi havia treballat, com en Rafael Delgado Aguilera, treballador de Bertran i Serra durant 21 anys, que estava realment content d'haver pogut fer la visita. Això, molt maco, les làgrimes m'han caigut perquè aquí falten moltes coses que no hi són i jo pensava encontrar per aquí algun company i només encontrar el senyor Bataller, el senyor aquell que has vist. Aquest senyor va entrar després que jo, ja va entrar d'operari, i aquest senyor pues, bueno, era un gran operari i també del taller lo van passar també a les metgeres. On he estat abans lo van passar d'ajudant encarregat també allà. Sí, sí, sí. I va entrar quan tenia 14 anys, el 1967, i s'hi va estar pràcticament fins que va tancar, el 1989. Treballava de mecànic al taller. Vaig entrar d'aprenent i llavors pues, quasi els últims 5 anys de la Fàbrica Nova, un de los que habían de jefes, un tal Manel Monferrer, gran persona, em va pujar de ajudant encarregat als conos, als autoconos. I allí va ser pues, los últims 5 anys que vaig estar de la Fàbrica Nova, que ja va ser quan, bueno, quan va començar ja que si es tancava, que si no es tancava, i vaig sortir, pues, ja t'he dit, 21 anys vaig estar. I va ser los últims 5 anys allà. Sembla que han perdut les claus, eh? Senyor Joan! Hola, senyor Joan! Hola! Bona tarda! Bona tarda! Tu deus ser el nou, oi? Sí, senyor, per servir-lo. Doncs saps què hauries de fer? El que vostè mani, senyor. Escolta bé, eh? Sí. Hauries de buscar la clau de girar els telers. Ah, sí. Només teixeixen en una direcció. Cap allà. Sí, cap allà. O cap allà, és igual, però en una direcció. Un desastre! Quan la situació ja es veia que no s'aguantava empresarialment, va ser quan va acabar plegant. Quan va tancar, jo estava en el sindicat, estava en la USO, con un gran amigo también, Rafael López Trapero, i, bueno, vam veure que la cosa, pues, no anava molt bé, no? I llavors, pues, vam decidir plegar. I vam plegar nosaltres i va sortir bastant gent també de los que estaven treballant. Tornar a entrar a la Fàbrica Nova de visita li va agradar molt. Reconeix que gràcies a les visites a la Manresa desconeguda va conèixer dades que no sabia i fins i tot s'atreveix a discutir-ne alguna, com que hi haguessin treballat més de 3.000 persones. I m'ha alegrat molt de vindre a l'antiga Fàbrica Nova, de veritat. Hi ha coses coses que no sabia, de molt abans de vindre jo i tal. Però 3.000 persones no s'ha arribat.
No dic 2.800, jo crec que algú més de 2.900. Sí, 3.000 no, però 2.900 sí. I aquesta fàbrica donava molta vida a lo que era el Bages. Molta vida. Hi havia molta gent, inclús venien a treballar en autocars, que te venien de del pont de Vilomara, de Sant Pau, del Xut, de Sant Fruitós. Era molt maco. Sí, però quan plegaves a les 10, pues, veies els autocars i veies a la gent, pues, era molt bonic. I te dic una cosa, m'he emocionat, eh? Sí, de veritat. Bueno, mos poden dir moltes coses de mi, no? Però jo he disfrutat aquí, és el que hi ha. Comença a tenir edat. Tu dos voleu venir a treballar. Ah, que també, no? No. Ah, no. Jo seré botiguera. Mica! Tindré una botiga molt gran, amb un munt de coses. Oh. I totes molt ben posades. Corall. I tota la gent de Manresa i vindrà a comprar. Ah, no. Jo seré mestra. Va, la meva escola tindrà un pati enorme. Sí. I mapes per totes les parets. I llibres amb dibuixos i lletres perquè els nens aprenguin a llegir, puguin pintar. Passarà amb pipa allà. A més, que jo tampoc m'agradaria. Seré molt bona mestra. Somieu, somieu! Nenes, cura de la butxaca que sentireu haver ballat una peça de Torrelet. Jo sempre volia fer-me el meu raconet amb la calderina del canvi, però no hi ha d'haver mai manera, no? I ara ets tu la que recull la paga de la teva família, oi? Això, sí! Vídeos, fotos, explicacions, el recorregut per les zones segures de la nau principal i fins i tot una teatralització van servir per recordar com era i com serà la fàbrica nova de Manresa, la que va registrar la primera gran vaga en temps del franquisme a nivell de tot l'estat. Aquí la fàbrica nova va tenir lloc el gener de 1946, la primera vaga important del franquisme a l'estat espanyol. Fa poc s'ha sabut que 6 mesos abans n'hi va haver una altra, el juny de 1945, i les dues vagues van ser protagonitzades per dones perquè el 80% de la plantilla eren dones. I aquestes vagues se situen en el context de la misèria de la postguerra i de les restriccions elèctriques, dels baixos salaris. La vaga més famosa és aquesta del gener de 1946 i va acabar amb un èxit pels treballadors perquè van aconseguir augmentar el seu salari, que els hi paguessin el dia de festa que no els havien pagat i van aconseguir també millores en el racionament. Aquesta vaga de 1946 és famosa perquè van parar tots de les altres fàbriques de la ciutat de Manresa en solidaritat amb els treballadors de la Fàbrica Nova. Ara, la Fàbrica Nova comença el seu camí per a convertir-se en seu de la UPC, a la capital del Bages. A en Rafael també li encanta que ara acabi sent una universitat. Molt maca, a part de la que hi ha allà i tal, i ojalà Manresa pues, sigui més gran en universitat que Vic. Ja no et puc dir de Barcelona. Però per lo menos de Vic, no? Espero que no s'emprenyin, que els dissabtes vaig al mercat. Thank you.
Aquest divendres, les visites a la Manresa desconeguda s'han traslladat a l'interior de la Capella del Rapte i del Santuari de la Cova. Aquesta activitat, encara que petita, és una de les més esperades del programa de Festa Major i està organitzada per l'Ajuntament de Manresa amb la col·laboració del Centre d'Estudis del Bages, l'Associació Memòria i Història de Manresa, el Museu de la Tècnica de Manresa Part de la Séquia, el Grup de Teatre Paranys, la Fundació Turisme i Fires de Manresa, la Universitat Politècnica de Catalunya i la Cova de Manresa. Soy la doctora Ima Bujons, médico estético. Tengo una experiencia hospitalaria de más de 30 años y más de 10 años en medicina estética. La medicina estética para mí es arte, belleza y amor. Cuando una persona acude a mi consulta, lo primero que hago es preguntarle qué es lo que le preocupa, la valoro, me centro sobre todo en aquellos aspectos que pueden mejorar con el mínimo tratamiento posible para obtener el máximo resultado posible. Conocemos perfectamente el proceso del envejecimiento, entonces actuando desde la prevención podemos mejorar muchísimo la progresión del envejecimiento, mejorar la calidad de la piel y frenar este envejecimiento. Porque cuando el proceso ya está muy avanzado, que hay una pérdida de las estructuras anatómicas, pérdida del óvalo, arruga estática, arruga dinámica, necesitamos hacer tratamientos combinados para tener un buen resultado y un resultado natural. En la clínica de Beller podréis encontrar a la doctora Maya, que es una referente a nivel nacional e internacional de flebología estética. Ella realiza las varices sin cirugía, ecoguiada con microespuma, que entonces podemos ver la vena y ecodirigir la punción para ser muy precisos. Esta técnica permite tratar varices sin cirugía, sin dolor, sin baja laboral y de forma ambulatoria. En cirugía plástica colaboramos con el doctor Juan Miguel Rubio, un gran profesional que valora cada caso con las expectativas reales, con una técnica quirúrgica impecable. Con él la cirugía del aumento de mama es un éxito y tenemos mucho cuidado con el postoperatorio para mejorar las cicatrices y minimizarlas. Hemos incorporado el servicio de ginecología estética. Estoy muy orgullosa de contar con la prestigiosa ginecóloga y sexóloga doctora Raquel Campos, experta en rejuvenecimiento íntimo. Ahora contamos con una nueva tecnología que es una novedad a nivel mundial, que es el láser Juliet. El láser Juliet ha cambiado la vida a miles de mujeres en todo el mundo, porque trata patologías tan frecuentes de la menopausia como son picores, sequedad, dolor, incontinencia leve, como un líquen que afecta a la vida cotidiana de la persona. El resultado es espectacular desde la primera sesión. Además, a partir de ahora ofrecemos el servicio de revisión ginecológica completa que todas las mujeres deberíamos tener de forma anual. La medicina estética ha dado un paso más en el futuro y es que a partir de ahora se ha incorporado el uso de la ecografía en medicina estética para que los tratamientos sean mucho más seguros, porque al final lo que nos importa es la seguridad del paciente, la seguridad y los buenos resultados, porque la belleza es salud y la salud es belleza.